Hola. Vale, això és per passar. Super. Vale, soc la Júlia Esquer, soc dissenyadora. Quan el José Luis em va convidar a parlar avui, era amb l'excusa de que hi ha dos projectes en els que he participat que s'ensenyen al DHUB durant aquest any. Un d'ells és la cadira Hortènsia i l'altre és Terra Rosa, que és una instal·lació col·lectiva que vam presentar a Milán d'aquest any. Em vaig adonar que Hortènsia havia sigut el primer projecte que havia fet quan havia començat a treballar per compte pròpia o quan vaig muntar l'estudi, que això era el 2019 i que Terra Rosa va passar el 2024. Són 5 anys i sense fer cap intenció de fer una retrospectiva ni d'intentar com tirar endarrere i mirar els projectes intentant treure masses conclusions, sí que m'interessava entendre com ha afectat el pas del temps a la meva feina. Llavors, em dono compte d'algunes coses. Primer, que en aquest ofici sento que necessitem sempre tenir, bueno, que necessitem tenir molta paciència i saber esperar. Fàcilment poden passar 3 anys des de que fas un projecte fins que surt al mercat, no? Llavors vol dir que el moment de satisfacció o el moment com d'energia, de retorn, el moment de celebració passen cada poc sovint, no? O van passant això cada 3 o 4 anys. Llavors em donava compte, ara fa uns dies, que potser pot ser una pèrdua de temps, però a vegades em trobo treballant en projectes que em neixen d'una manera intuïtiva, com d'un interès que tinc de treballar en algú, on la satisfacció és molt curtplacista, no? No estic mirant cap endavant intentant saber què passarà d'allò, sinó que és una miqueta com les mans em guien en el procés i faig coses amb un resultat immediat i aquest resultat immediat em serveix i em fa feliç, sense saber exactament on vaig. Llavors em donava compte que hi ha com aquests dos tipus de projectes, no? Els llargs, que són lents, que són una mica més feixucs, que també són el retorn és bastant més gros, però que combinat amb aquesta cosa una mica més petita, una mica més, no ho sé, com vull dir, que no sé exactament què estic fent amb allò, però estan passant coses, em donen un dia a dia que al final per mi el temps, em dono compte que el temps, a mi em fa molta por mirar-lo com una cosa gran, però el temps per mi, mirat de prop, és el dia a dia, no? Llavors jo sí que hi ha una cosa que estic segura, que és que el meu dia a dia em fa feliç a la feina. Llavors avui presento aquí una presentació que vaig ensenyar fa un parell de mesos al juliol. Vaig anar a conèixer una empresa estrangera que just al tornar de Milán, vale, torno a començar amb això. Al tornar de Milán aquest any es va acostar una empresa estrangera bastant gran i em va oferir una feina a fora de Barcelona. Una feina estable, una feina amb un bon sou, una feina que em podria com fer créixer, sens dubte aprendria molt. I era una feina en un departament bonic, que en el departament de color, que a mi m'interessava. Llavors vam estar parlant durant un parell de mesos, vam fer moltes entrevistes, vam xerrar com online i tal, i en un moment em van dir, vale, coneixem-nos, llavors em van invitar a veure les seves instal·lacions i tal, i allà vam tenir com tota una jornada bastant maratoniana amb moltes entrevistes, coneixent a molta gent i tothom fent preguntes sobre la meva feina. Llavors, la presentació que ensenyo avui és aquesta mateixa presentació que els vaig ensenyar amb ells, i és una presentació on jo el que els volia explicar era amb què ocupo el meu dia a dia, què estic fent ara mateix, què em passa pel cap i com són els meus dies. Una cosa que ha passat és que he dit que no amb aquesta feina per aquesta mateixa raó que deia, no? De que el meu dia a dia em fa feliç, em sento propietària del meu temps i no vull deixar de ser-ho. Llavors, amb això, potser podem començar la presentació. Una de les raons per les quals em fa feliç els meus dies és per compartir estudi amb el Marc Morro i amb el Jaume Ramírez. El Marc Bole no surt a la foto, però també és a Bolívia, a l'espai que compartim per treballar. I això, mirant en petit, per mi el dia a dia és molt important i em sento tremendament afortunada de compartir dia a dia amb aquestes 3 persones i les altres que també són a l'estudi.
Clar, doncs el dia es fa nit, no? Passem mogollon d'hores a l'estudi i sí, com intentem estirar el temps, no? A vegades doncs, més pel matí, a vegades més per la nit, però al final són un munt d'hores que passem allà i que jo disfruto i m'ho passo bé. Llavors, el primer projecte, també com relacionat amb això que passa al The Hub i tal, és l'Hortensia. L'Hortensia és una cadira que va dissenyar Andrés Reisinger, que és un artista 3D, el 2019. Ell la presenta o la fa com una imatge, és un render que puja a les xarxes socials i tal, i superràpidament comença a agafar molta com es diu això? Bueno, molt interès, a la gent li interessa molt i el comencen a trucar i a preguntar, escolta, quan val la cadira, quan la puc comprar, quan me la pots servir, i el tio diu, això és una imatge, no és una cadira real. Llavors en aquest moment em ve a mi i em diu, tu m'ajudaries a fer que aquesta cadira sigui un objecte real? Això va passar el 2019, com deia, i jo en aquell moment, com havia deixat tots els meus cursos perquè en tenia un parell, per tirar-me a la piscina sense projectes, feia classes a la universitat i tal, i tenia molt de temps. I llavors feia coses com aquestes coses que us deia que m'interessen, que no sé on vaig, però que passen quan tinc temps o quan busco el temps. Doncs en aquell moment només estava fent coses que no sabia molt bé on anaven, i aquest és el primer projecte que arriba a l'estudi, com un encàrrec real en pasta i tal. I jo crec que van passar uns 8 mesos, des que l'Andrés va ensenyar el render fins que vam tenir la butaca acabada. Això, no? Tenia temps, podia invertir-hi temps i sens dubte tenia un mogollon d'energia i com moltes ganes de que allò passés. Això és el que heu vist, l'imatge interior, és la cadira real que vam presentar i això és un vídeo que d'una manera bastant abstracta fa un resum de com es construeix la superfície tèxtil de la cadira, que potser era la part que era una mica més rellevant o més difícil de fer. Com que la cadira, quan veies la imatge del render, no estàs molt segur de què és aquella textura, si és com unes palomites o és una cosa volumètrica o és una cosa de teixit. Llavors, per mi, com l'interès va estar en convertir aquella textura en una superfície de teixit que es pogués repetir i produir. Llavors, per arribar aquí, vaig començar amb moltes maquetes de paper i fent proves. Tenia una màquina de cosir. A mi, jo no, ningú m'ha ensenyat de cosir. Ha sigut una cosa com super autodidacta i intuïtiva, com fent prova-error, i aquest va ser un projecte que em va ensenyar molt a fer això. També en algun moment vaig pensar que m'havia fotut en un bon berenjenal perquè jo no en tenia ni idea de cosir ni de com es faria allò, però sí que també una cosa és que jo crec en el temps. És a dir, crec que no hi ha com, bueno, segurament que hi ha bones idees, però almenys, mira, parlant de mi, que és l'únic que puc parlar, parlant de mi, crec que no és tant la idea, sinó és l'estona, és l'energia, és repetir-ho, tornar-ho a fer. I així vaig aprendre a cosir i així vaig tirar endavant la superfície aquesta del teixit. Llavors, això, moltes proves petitetes, anàvem tallant, tal qual, assemblant, va haver-hi molta investigació sobre els colors, hi havia una cosa una mica anecdòtica però que va ser complicada, que era que un cop vam entendre que hi havia com un mòdul que tenia forma de pètal i que es cosia i tal i qual, aquest mòdul no tenia volum. Llavors el que va passar és que mirant, aprenent dels altres, no? Mirant, jo en aquest cas mirava l'Issei Miyake, que per mi és un tio que en sap un munt de convertir una superfície 2D en una superfície 3D, i mirant de coses que s'havien fet, segurament no en tapisseria i segurament no en la indústria del mobiliari, però en la moda, per exemple, doncs vaig descobrir que hi havia com unes tècniques com els plissats, els fruncidos, tal i qual, i em vaig anar com adentrant i vaig descobrir bueno, doncs que el pètal s'havia de fruncir i després s'havia de cosir. Com uns detallets que van ser com bastant claus. Després va haver-hi també una investigació de colors i de materials, que tampoc fa falta que entri en detall. Això és una primera imatge d'un prototip a escala 1 que estava fent el Claudio a casa seva, un tapisser amb qui treballo habitualment, que és supertalentós. Quasi bé no ens cabia la cadira per la porta de casa seva, era tot com bastant monstruós, molt dificultós, no hi havia llum natural, el teixit encara no estava ben fet, la textura tampoc, però sí que aquesta peça ens va servir una altra vegada com per aprendre unes coses, dedicar-hi un temps i després fent altres mostres, ja canviant el teixit i tal i qual, ens podíem com allunyar una mica, mirar, comparar, i a poc vam anar fent com un,
com una cosa més delicada i més precisa fins a trobar el bon diàmetre del pètal, la densitat del frontido, la repetició entre línies, les coses de cada projecte. Una cosa maca que va passar és que al cap d'un temps, una altra cosa d'aquest projecte és que això comença el 2019 i a dia d'avui encara hi treballo. O sigui, sí que hi ha projectes curts i hi ha projectes que els trobo llarguíssims. Uau! Llavors, al cap d'un temps, el 2021, Moy, que és una empresa holandesa que fa mobiliari, li va interessar la cadira i la van començar a produir ells. Replicant el mateix, exactament com el mateix procés que fèiem nosaltres. Passa un temps, i això es fa un any i mig, feia unes investigacions o unes proves sobre com podíem aplicar color en aquesta textura. I aquest és el resultat, una altra vegada replicant el mateix procés que fèiem, i després passen altres coses, entremig d'aquests 5 anys neix el meu fill Ximó, i això són uns dies provant també què passa si canviem l'estructura del mòdul i es converteix en alguna cosa més vegetal i no tan floral, no? Com fins a quin moment es poden estirar els projectes i pots aprendre del fet i veure què pot passar, no? Si ho empuixes, perquè a vegades també trobo que el que em passa és que treballo en una cosa i quan s'acaba me'n vaig com cap a una altra totalment diferent, quasi bé com si no pogués aprofitar tot allò que he après. Llavors, aprecio quan un projecte, si un projecte que m'interessa, el puc estirar. Això és una cosa que m'agrada. Per aquests primers pinitos en el tèxtil va néixer com un interès cada vegada més ferm i més real, i al cap d'un parell d'anys, això és el 2022 o 23, presentava aquesta butaca que es diu Claudio en honor al tapisser, que és un supermestre, que és la idea aquesta com d'una, quasi bé com una tela que la fiques sobre una estructura i d'una manera màgica tens uns moments de tensió i uns moments de caiguda així com superteatrals. Més imatges de la butaca, i això és un projecte que passa en paral·lel als principis de Jo amb la màquina de cosir i l'Hortènsia, i era que en aquell moment no tenia medis per tenir a l'abast un telar manual, i també el que em passava és que els fils eren cars i no els sabia trobar i tal. Em queden 3 minuts? I llavors vaig començar a fer com aquests entremans. I aquests entremats, el que va passar és que neix com un projecte d'aquests que us deia, que no sé molt bé on vaig, però em ve de gust fer, per mi era com una investigació de color i una cosa com de combinatòria, i al cap d'un temps ve Paloma Bull, que és aquesta marca de moda de Barcelona i tal, i em fa una col·lecció de vestits. Això és una mica el procés que feia a nivell digital per treure les línies amb què després trenaria, però com que no tenim temps ho passo. Altres imatges i altres coses que passen, i això és una cosa que és més de futur. A mi el que m'agradaria és que això ara em passés a algú que se'n va més enllà del paper, és a dir, en aquest cas sí que sé què vull que passi. M'agradaria que passés un objecte de teixit, m'agradaria que passés una catifa, i treballo per veure si passa. Això és un altre projecte que penso que puc passar una mica ràpid perquè em queden 3 minuts. Això és un ganivet de mantega, és un ganivet de mantega. I això, penso que també sóc una persona una mica obsessiva i sí que m'importa entendre com passo el temps, i ara estic una mica obsessionada, igual que ho estava amb la costura, amb la miniaturització, amb les coses petites, les coses delicades, i últimament m'he trobat fent objectes, en aquest cas és un braçalet de macarrons, però fent objectes que tenen a veure amb l'escala, una escala reduïda, i amb les composicions. M'interessa què passa amb les línies, amb el moviment. No sé exactament on estic anant, potser és una superpèrdua de temps, però realment em tranquil·litza, tot el temps desapareix, no hi ha calendari, no hi ha res, només sóc jo fent coses. I em dona com una gratitud increïble i ho disfruto. I d'això també volia parlar, com a vegades els projectes es connecten entre ells, no? I com un material o una cosa que s'ha pres en un, doncs, se'n va en un altre. Això és una lampareta petita que vam presentar per una exposició que es feia aquí a Barcelona,
com intentar fer una làmpara amb els mínims recursos possibles. No? Doncs ja és només un LED i hi ha una pota que va al positiu, una al negatiu, que són aquests dos tubets, aquestes dues barres que serveixen de base. Hi ha un en format làmpara ortodoxa i l'altre amb només com una, quasi bé una espelma amb el LED despullat. Aquest és el resultat i no ho sé, ojalà pugui continuar passant temps com el passo, no ho sé, com deixant-lo a casa el temps sense donar-li a ningú. Vinga.